A veure, l'estratègia del govern de portar este pla amagat fins a darrer moment ha fet que el procés legítim que tenim com a ciutadania de presentar al·legacions ha sigut molt complicat. A Horta, especialment, com a plataforma, avui entreguem les recollides a Horta, que han sigut durant una setmana. Vam començar dimarts passat i avui les estem entregant una part en paper, que són més de 300, però sumades a les que hem acompanyat a presentar de manera telemàtica, arribem a les més de 550 al·legacions. Aquestes al·legacions representen la ciutadania, parlant d'Horta, a tota la ciutadania, però també a tot el teixit productiu, social i de turisme. És a dir, tenim totes les entitats del poble adherides, tenim... És que jo crec que és la unanimitat de l'agricultura, de la ramaderia, dels establiments turístics, de restauració, de cases rurals. El poble ha reaccionat i estem aquí en aquesta quantitat preciosa d'al·legacions i continuarem recollint fins al dia 29. Després, el govern ha dit que amplia el termini, però la prioritat és presentar al màxim fins al dia 29. Claro, tenim l'exemple de l'Empordà, que sempre allà dalt tenen molta capacitat de mobilització, però nosaltres, des que vam fer la xerrada que fa un mes, la gent estava esperant quin era el següent pas i quasi morim d'èxit, perquè se ens han desbordat les instal·lacions, la gent s'ha mogut un munt, han venut banderoles, primer van ficar 100 dient, bueno, clar, som una plataforma, ens hem d'autofinançar, i les van venut en 2 dies. Ara ja en podem tornar a comprar 100 més i el poble s'està movent, s'està omplint de simbologia i sobretot volem aprofitar perquè aquí, igual que en altres part afectada on hem enterat tard, tota l'àrea metropolitana, que és on realment hi ha la població, ni ho saben que està passant això. Llavors, és aquesta població la que baixa a visitar-nos. Tenim lo de l'eclipsi, que tenim Horta saturada. Hi ha, a l'estiu, activitats que ens venen molts visitants i ens venen precisament pel nostre paisatge, pel nostre patrimoni, i volem que tothom se n'enteri del que ens volen arribar a expropiar directament, perquè la gent no ho vol. Que les grans corporacions expandisquen les seues infraestructures a Catalunya i concretament a les Terres de l'Ebre només és possible perquè els governs estatal, autonòmic i local els han rebut en les portes obertes. La tendència és que els projectes tecnològics troben beneficis fiscals, inversió estatal en infraestructura energètica i poques restriccions en relació amb l'impacte ambiental que tindran. El que vivim s'ha de considerar en el seu context, un sistema capitalista, competitiu, productivista i devastador que ha alterat l'equilibri dels ecosistemes i ha provocat contaminació i destrucció en el planeta. En un context de crisi no només climàtica, sinó crisi de biodiversitat, de recursos en el que estem ficats, el que no podem fer és crear nous consums i nous consums com el que implica aquesta gigafactoria i tot el sistema de centres de dades que té pensat la Generalitat construir, que és el que estava comentant ell fa un moment. Per tant, creiem que Plater, línia d'alta tensió, gigafactoria, són 3 elements que estan directament relacionats i són 3 elements que ens fiquen sobre la taula una forma de relacionar-nos amb el medi ambient absolutament depredadora, consumidora de recursos i que en els problemes ambientals que tenim i que cada vegada van a més, creiem que no ens podem permetre. Creiem que és una mentida del delegat del govern, com també és una mentida que diu literalment aquell territori que serà capaç de subministrar energia renovable bé de preu serà el que dirigirà l'economia del país. Nosaltres venim de la Terra Alta, jo vic a la Terra Alta. La Terra Alta és una de les comarques que crea més energia renovable i qualsevol persona de la Terra Alta pot constatar que això és una mentida,
que som una de les comarques més pobres de Catalunya, una de les comarques en més despoblament, que la gent jove té que marxar i una de les comarques més envellides. Llavors creiem que aquí s'estan fent unes promeses que no fa falta ser molt llest per a veure que no són palpables i que no ens enganyen, que això no és així. I simplement acabar que creiem que ha d'haver una unitat territorial per a oposar-se a tots aquests projectes i que hem de defensar el territori i la vida contra aquestes infraestructures que seran ja l'estocada de mort per a tot un territori que ja està agonitzant de fa dècades. Independentment que sigui Madrid o que sigui una altra comunitat. No sabem res, o sigui, sé que s'han donat uns diners i el govern ha posat damunt del calaix, com dient, nosaltres estem a favor d'aquest tema, està aquí, però de moment no tenim res. O sigui, com no tenim res, estem a l'espera, que suposo que això estarà ja al caure, segons diuen ells, el dia 30, si no tenen que dir alguna ja resposta al respecte.